Assalamu alaikum. Des d'Ona Mediterrània vos saluda Rafael Borràs i això es veu Sarauí, el programa de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears. Avui, 20 de desembre de 2022, fem el programa en directe, però recordeu que en els 15 dies vinents aquest veu Sarauí tindrà diverses redifusions, aquí i, com sempre, a Ona Mediterrània. Amb el programa d'avui acomiadam 2022 i a més de les seccions habituals, és a dir, el resum de notícies de Núria Perea i l'anàlisi de Ramon Orfila, xerrarem amb el senyor Abdeslam Aomar, president de l'Associació de Familiars de Presos i Desapareguts Sarauís, AFAPREDRESA, i amb la presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears, na Catalina Rosselló. Estimada Udensi, aquí, quan ens equivocam, rectificam. A l'anterior programa, tot recordant el llibre El Frente Polisario des de sus orígenes hasta la actualidad, de Carlos Ruiz Miguel, vaig dir que el Polisario celebraria el seu 16è congrés aquest mes de desembre. I de no, aquest congrés del Moviment de Lliberació Nacional Sarauí es celebrarà del 13 al 17 de gener pròxim. És un esdeveniment força rellevant del que en parlarem en setmanes vinents, aquí, a Veu Sarauí. Però ara, per començar el programa d'avui, escoltam el resum de notícies que cada programa ens prepara i presenta na Núria Perea. Notícies recopilades entre el 30 de novembre i el 17 de desembre. Fons de les notícies, ex-saharaui i Sahara Press Service. Guerra al Sàhara. Les forces saharauis ataquen soldats marroquins atrinxerats al sector de Mahbes, al nord del Sàhara Occidental. Les unitats de l'Exèrcit d'Alliberament Popular Saharaui han atacat aquesta setmana passada les posicions de les forces d'ocupació marroquines atrinxerades al sector de Mahbes, causant pèrdues humanes i materials a les seves files. I en l'àmbit nacional, les afirmacions de Sánchez i Álvarez sobre els drets humans provoquen la contestació de joves saharauis. Els joves retreuen als dos polítics socialistes el suport a l'ocupació marroquina del Sàhara Occidental. Els recriminen que poc els importen els drets humans quan han donat suport públicament a l'ocupació, la repressió i el blanqueig de l'ocupació marroquina del Sàhara Occidental a través d'una autonomia que no és més que reconèixer l'ocupació il·legal del Marroc. I en clau internacional, a la passada edició de la conferència de l'Eucoco, celebrada a Berlín, es decideix llançar una campanya de pressió perquè Sánchez reverteixi el seu suport al pla d'autonomia marroquina al Sàhara Occidental. L'Eucoco es tracta d'una sèrie de jornades d'actualització, intercanvi d'opinions i concreció de plans de treball solidari, polític i humanitari per aconseguir ser més eficaços i avançar en la lluita per l'autodeterminació saharauí, que va començar sent d'àmbit europeu i actualment és la cita més important del Moviment Internacional de Solidaritat amb el Poble Saharauí i que compta amb la participació de parlamentaris europeus, llatinoamericans i africans i delegacions diplomàtiques de països que reconeixen a la RAS, organitzacions sindicals, ONGs, juristes i diferents personalitats de l'àmbit de la cultura i integrants d'associacions d'amistat amb el Poble Saharauí. I durant la celebració d'aquesta conferència, el Front Polisari lamenta que tots els esforços de la comunitat internacional hagin caigut en un sac romput. El primer ministre saharaui i membre del Secretariat Nacional del Polisari ha advertit que la situació actual al Sàhara Occidental i la postura de certs països influents,
com ara França o Espanya, només durà més tensió, ja que el comportament d'aquests països ha estat la base per a l'incompliment de la legalitat internacional. A més, el Front Polisari reconeix que de Mistura té una missió difícil, però no impossible. El representant permanent del Front Polisari davant de les Nacions Unides, el senyor Sidi Mohamed Omar, ha declarat que, per una banda, el Marroc no té cap voluntat política per crear un ambient propici per a un procés de pau al Sàhara Occidental i, d'altra banda, que el Consell de Seguretat no té cap voluntat per exercir la pressió necessària sobre el Marroc perquè aquest compleixi els seus compromisos de pau signats el 1988 i ratificats el 1991. La divisió que impera entre els membres permanents del Consell de Seguretat de l'ONU tampoc ajuda al procés. Així com Rússia i la Xina estan al costat d'Algèria, que sempre ha donat suport al Front Polisari, França i, més recentment, els Estats Units donen suport al Marroc. En aquest context, Omar defensa una reforma urgent de l'ONU, una demanda que estan sol·licitant molts de països des de fa dècades. Omar explica que no s'entén per què al segle XXI encara vivim en un món similar a l'època posterior a la Segona Guerra Mundial, quan 5 dels 139 estats membres de l'ONU tenen més poder que tota la resta. I l'Assemblea General de les Nacions Unides adopta una nova resolució sobre el Sàhara Occidental. A la resolució es reafirma el dret inalienable de tots els pobles a la lliure determinació i a la independència, així com la responsabilitat de les Nacions Unides cap al poble del Sàhara Occidental. Se sol·licita al Comitè dels 24 continuar considerant la situació al Sàhara Occidental com un territori pendent de descolonització i informar sobre això a l'Assemblea General, exhortant el secretari general a que presenti un informe sobre l'aplicació d'aquesta resolució. D'altra banda, el Marroc obliga un expert de l'ONU a incloure el Sàhara Occidental en la seva visita, però ell es nega i se suspèn el viatge. El relator de l'ONU especialitzat en l'extrema pobresa i els drets humans, Olivier de Schutter, ha informat que ha hagut d'ajornar la visita programada al Marroc perquè Rabat no estava d'acord amb l'itinerari a seguir. Pel que sembla, les autoritats marroquines volien obligar l'expert de Nacions Unides a incloure el Sàhara Occidental en la visita, però ell s'ha negat perquè no forma part del Marroc. Finalment, s'ha suspès la visita. Cal ressaltar que els relators de l'ONU són experts independents i són elegits pel Consell de Drets Humans de l'ONU per la seva qualitat professional. El seu treball en aquest àmbit es realitza sota certs criteris que impliquen que les visites als països han de tenir llibertat de moviment i de recerca. I reclamen al Bundestag alemany el cessament de l'ocupació marroquina del Sàhara Occidental. El Parlament alemany va acollir una conferència internacional interparlamentària sobre la situació del Sàhara Occidental. En aquesta reunió especial va participar el primer ministre saharaui, Hamoudi Beyoun, el representant del Front Polisari Europa, Obuddi Bukraya Bashir, la ministra de Cooperació saharaui, Fatma Mehdi, i diversos delegats del Front Polisari Europa, a més d'un centenar de parlamentaris d'Espanya, Alemanya, Algèria, Timor Oriental, Mèxic, Bèlgica, Parlament Europeu, Mauritània, França, Sud-àfrica, Itàlia, Àustria, Suècia, Finlàndia, Noruega i la Gran Bretanya. Els participants han afirmat que el Front Polisari és el legítim i únic representant del poble saharaui, així reconegut per l'ONU i la comunitat internacional, i han denunciat que la presència marroquina al territori saharaui és il·legal i que no pot tenir efectes jurídics o polítics que menyscabin el dret del poble saharaui a l'autodeterminació i la seva independència. I per finalitzar, mor el militant i periodista saharaui Mohamed Salem Bakraya. El degà dels periodistes saharauis, conegut com el doctor, va morir la setmana passada després d'una llarga malaltia, a l'edat de 74 anys. Va lluitar fins al final pel dret del poble saharaui, demanant la solidaritat d'Espanya, sense aconseguir-ho, i va lluitar tota la seva vida per la causa saharaui, oposant-se enèrgicament a l'ocupació marroquina. Mohamed Salem va fundar i va presidir a FAPREDESA, l'Associació de Familiars de Presos i Desapareguts Saharauis.
Aprofitant una campanya de les Nacions Unides contra la desaparició forçada, van aconseguir l'alliberament de 310 saharauis desapareguts, confinats en un centre de detenció secret. No el van deixar complir el seu darrer desig de morir al costat dels seus, però no podran impedir que se sàpiga la grandesa del seu cor i la integritat de la lluita. Aquesta és la seva victòria. Gràcies, Núria, i bon Nadal, i salut i força per el 2023. Escoltes Ona Mediterrània, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Exposicions, tallers familiars, encontres literaris i molts de llibres. Aquest Nadal, imagina el Baluart Museu. Descobrir les exposicions de Jorge Eduardo Eielson, Daniel García Andújar, Antonia del Río i la revisió de la col·lecció Personae, Màscares contra la Barbària. Més informació i horaris a la web del Baluart Museu. Ha arribat a Mallorca el nou mètode Slow Dentistry, de la mà de la doctora Joana Maria Planes Mariano, especialista en pròtesis sobre implants. Fer odontologia slow no et s'ha pausat, és dedicar a cada pacient el temps necessari per aconseguir uns resultats excel·lents, segurs i de qualitat. Ja ho sabeu, podeu trobar la clínica dental Planes Mariano a Berenguer de Tornamira, número 9, primera, de vora el Cort Inglés de Jaume III, i tota la informació a la web planesmarianodental.com i també al telèfon 654-04-1351. La nostra feina és la vostra qualitat de vida i un bell somriure. Vos hi esperam. La cafeteria-restaurant de Son Caulelles, del camí de Nolesa 160 de Sa Cabaneta, vos ofereix el menú especial del dinar de Nadal. Aperitiu a base de degustació variada. De primer plat, arròs a la marinera. De segon plat, porcelleta rostida al forn de llenya. De postres, cardenal purpurat Son Caulelles banyat amb xocolata calenta. Tot regat amb copa de cava, vi blanc i negre criança i rosat. També disposant de menú per a grups i empreses. Per a més informació i reserves, podeu telefonar al 971 79 77 59 o al 971 79 72 43. També al correu reserves@soncaulelles.com. Bones festes! Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Ona Mediterrània. Això es veu Sarauí, el programa de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí a les Illes Balears, a Ona Mediterrània. Escoltem ara l'anàlisi i reflexió de Ramon Orfila. No hi ha dubte que tot el que ha rodejat l'elecció del lloc, la preparació i la celebració del Mundial de Futbol de Qatar passarà a la història com un dels episodis més tèrbols de la història de les celebracions futbolístiques internacionals. I com més aprofundeix en l'investigació, més s'extén la sospita de l'existència d'una corrupció que en les darreres setmanes embruta el propi Parlament Europeu i ha ocasionat ja la fulminant destitució de la vicepresidenta, d'una de les vicepresidentes, la socialista grega Eva Kaili, en una de les votacions més unànimes de la història de la cambra, per 600 vots a favor, sols un en contra i dues abstencions.
L'elecció contundent del Parlament d'Europa fa pensar que la investigació que s'ha posat en marxa des del mateix moment en què es va divulgar la notícia de l'actuació policial que ha permès desemmascarar la trama que deriva europea no ha de cessar fins que es pugui discernir l'abast real de la corrupció europarlamentària i les possibles derivacions que ja es comencen a insinuar, fruit de les primeres indagacions de la policia, que apunten a l'existència d'una organització criminal orientada al blanqueig de capitals i la corrupció i que de moment s'ha concretat en la imputació de 4 persones, entre les que s'hi troba el propi marit de la vicepresidenta, i 2 països com a inductors de la corrupció, com a promotors d'aquesta compra de voluntats en el Parlament. No és necessari dir que a partir de la constatació de l'existència de la trama corrupta, qualsevol relació del Parlament Europeu en Qatar s'ha posat en entredit. I que els eurodiputats que més es van relacionar amb el país del Golf es troben baix la lupa dels investigadors i que la mateixa Cambra Europea qui encoratja les indagacions, sabent que no es poden permetre perjudicar més encara el seu prestigi i decidits a tallar de soc arrel qualsevol conducta que pogués generar sospites de connivència en la trama descoberta. Deixarem de banda l'esperpèntica actuació de l'eurodiputat mallorquí i expresident de les Illes Balears, l'inefable José Ramón Bauzá, un personatge del que qualsevol cosa es pot esperar, i que presideix un grup d'amistat Unió Europea-Qatar, que reconeix haver viatjat en qualitat de president de l'esmentat grup a Doha, convidat per les autoritats qataris, que el van obsequiar amb un passatge en classe business, sols faltaria, i 2 vespres a l'hotel de superluxe Sheraton Grand Doha Resort. El fet és que en les sospites que centren la investigació en curs s'ha descobert una derivada que condueix a un nou país sospitós d'intentar comprar voluntats, és a dir, subornar eurodiputats. Aquesta vegada per evitar determinats pronunciaments del Parlament Europeu, determinat tipus de resolucions que, tot i no tenir un poder executiu, simbòlicament afectaven i molt l'imatge d'aquest país. En efecte, el 1,5 milió d'euros trobats en els registres domiciliaris efectuats per la policia belga i concretament l'origen d'aquesta sucosa quantitat han conduït les autoritats a ampliar les sospites respecte dels països que haurien intentat influenciar les decisions parlamentàries, de tal manera que en l'expedient que va dur a la detenció de l'ex-eurodiputat ja s'apuntava a 2 ambaixadors del Marroc, a Bèlgica i a Polònia, com a possibles orígens de les grans quantitats d'euros incautades als detinguts. I encara que no resulta sorprenent per ningú que estigui al corrent de les activitats del lobby pel marroquí al Parlament d'Estrasburg, aquesta vegada les conseqüències de les investigacions poden resultar més costoses pels interessos del govern del Marroc, en tant que els ha de resultar menys fàcil tirar a terra damunt uns escàndols com els que es van destapant i que ja ha originat la destitució de la vicepresidenta Kaili. L'aspecte positiu de tot això, i de manera especial el fet que 2 ambaixadors marroquís es trobin en la línia de la investigació de delites de corrupció que tenen a veure amb la compra de voluntats polítiques, és que tot allò que s'havia anat denunciant fins ara, sense aconseguir que s'investigués a fons pel que fa a la diplomàcia dels regals milionaris del Marroc a polítics d'altres països, ara es comença a trobar al descobert. I tant els mitjans de comunicació independents com la mateixa Fiscalia belga i la policia podran estirar el fil conductor que pugui explicar determinades actituds polítiques i determinar luxes ostentosos per part d'eurodiputats, fins ara presumptament sospitosos i ara ja en el punt de mira d'unes sospites cada dia més fonamentades. No els ha de ser tan fàcil, a partir d'ara, algun dels eurodiputats però marroquís, justificar l'orientació dels seus vots en qüestions tan importants com són els tractats de comerç entre Europa i el Marroc i, de manera especial, els tractats de pesca i els relatius al comerç de productes agrícoles que afectin a produccions o extraccions provenients del Sàhara Occidental. I si és així, podem estar davant d'una nova situació que afavoreixi molt els objectius del govern de la República Àrab Sahrauí Democràtica d'impedir per tots els mitjans possibles que el Marroc continuï explotant il·legalment els recursos saharauis amb el vistiplau europeu, que almenys no podrà fingir ara un desconeixement de la realitat, que fins ara massa vegades els ha duit a afavorir la política del Marroc en un exercici de real polític que els convertia en els seus còmplices. La monarquia absoluta del Marroc ha tingut com eix de la seva política exterior 2 pràctiques igualment reprovables: la compra de voluntats polítiques per la via de finançaments personals o en els propis estats amb els que ha tractat i la via del xantatge. De la segona via en són testimonis fets com els de la política de control dels moviments migratoris cap a Europa i concretament cap a Espanya,
que en alguns moments han ocasionat crisis diplomàtiques i conseqüències en vides humanes, com va ser el cas de la crisi de la platja del Tarajal a Melilla. L'existència de la primera via, la del suborn, explica qüestions com són les recents decisions de països amb poc pes polític i amb problemes econòmics d'obrir consulats a la Ayun o a Dagla, els territoris ocupats de manera il·legal al Sàhara Occidental, uns consulats amb unes funcions pràcticament inexistents, atesa la nul·la presència de ciutadans dels respectius països a aquelles ciutats. Les investigacions denunciades aquests dies per rotatius d'un pes indubtable com és l'Spiegel i la mateixa voluntat de la Fiscalia i Policia belgues, empesos per un Parlament Europeu conscient que s'hi juga el prestigi i la credibilitat en el discerniment d'aquest afer, poden jugar a favor del desemmascarament de les pràctiques de la diplomàcia d'un país, el Marroc, que fa de la corrupció una pràctica comú, permesa i fins i tot fomentada des de la mateixa administració. Una corrupció que té el vèrtex en la pròpia monarquia feudal, amb un rei omnipotent i impune que confon els seus interessos personals amb el del país. Efectivament, Ramon, crec que sense llevar importància a el que s'anomena Qatargate, no crec que estem en presència d'un autèntic Marrocgate. En qualsevol cas, moltes gràcies, Ramon. Bones festes i una abraçada a tu i a la família. Adeslam Omar es presidente de la Asociación de Familiares y Presos y Desaparecidos Saharauis, AFAPEDRESA. Es una visita gairebé obligatòria a tots els que han tingut l'honor i la sort de poder visitar els campaments de refugiats i refugiades sarauís a Tindouf. Buenos días, señor Adeslam. Buenos días. Muchas gracias por atender nuestra llamada. Gracias a ustedes por la invitación. No, es un honor tenerlo entre nosotros. Crec que ja tenim Ana Catalina, també Rosselló, connectada. Bon dia, sí. Catalina. Hola, bon dia. Com sabeu, una Catalina Rosselló, és presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears, l'entitat que fa aquest programa. Bon dia una altra vegada, Catalina. Si vos voleu saludar. Hola, bon dia. Buenos días, Omar. Com estàs? Bon dia, Catalina. Què tal? Bien, bien, gracias. Bueno, ya estás de vuelta a los campamentos después de la Evoco. Aún no estoy. Está. Bueno, si me permitís, me gustaría, señor Omar, que nos que explique a nuestra audiencia brevemente qué es y a qué se dedica la asociación que usted preside, AFAPEDRESA, que siempre me cuesta decirlo. Bueno, AFAPEDRESA nace como una respuesta cívica a una situación grave de prácticas violatorias de los derechos humanos y particularmente un número muy grande de casos de desapariciones forzadas. Desde que Marruecos invadió el Sahara Occidental, tuvo como objetivo una limpieza étnica y un genocidio que fue reconocido, de hecho, en 2015 por la Audiencia Nacional Española, que persigue a 11 altos mandos implicados en esas conductas de hacer desaparecer a los militantes, pero también a niños, a mujeres. En total hubo más de 4.500 casos de desapariciones tocadas y cuando se descubrieron los lugares donde habían estado secuestrados cientos de mujeres y hombres,
particularmente en Qalat Mekbouna, Agdez, Iskoura en el propio Marruecos, pero también en el Ayun, cerca del Cine Las Tunas, había un puesto de comandancia donde estaban secuestrados decenas de mujeres y hombres. Y a raíz de eso se inició, se creó AFAPRODESA el 20 de agosto de 1989 y se lanzó una campaña a nivel europeo y internacional, y principalmente desde el Estado español. La que impulsó esa campaña fue en la Asociación por Derechos Humanos, pero también el Comité de Solidaridad desde las Islas Baleares, y nuestra querida desaparecida Carmen Rivas, que ha llevado el caso de la adopción simbólica de los desaparecidos. Y al iniciar esta campaña, Marruecos no tuvo más que reconocer una parte de la verdad, liberando a 322 personas en 1991, alegando que el resto ya no existía. Por lo que tuvimos varias líneas de trabajo. La primera es continuar trabajando con Naciones Unidas para que Marruecos reconozca los casos de desaparecidos. Es lo que ocurrió en 1999, bajo la presión del señor James Baker, que era el enviado personal del secretario general de Naciones Unidas. Marruecos reconoció que 43 personas han fallecido, pero el resto alega que viven en España o en Mauritania o en los campamentos de refugiados. Esta respuesta no era, era totalmente falsa, por lo que hemos tenido que continuar trabajando hasta que en 2010 Marruecos cambió de versión, anunciando que 350 personas han muerto, pero sin dar ninguna prueba de ello, alegando que han muerto a causa de las condiciones. Yeah. Y por lo tanto hemos continuando nuestras búsquedas de los desaparecidos y iniciamos a partir del 2013 un proceso de exhumación de las fosas. Tenemos 15 lugares potenciales de fosas comunes, tanto en los territorios del Sahara como en el propio Marruecos, pero solamente hemos podido trabajar en las zonas liberadas con el concurso de expertos independientes de la Universidad del País Vasco, bajo la dirección del profesor Francisco Echeverría Gabilondo y Carlos Martín Berenstein, que han hecho las primeras exhumaciones, que han sido todo un éxito y se han publicado en un documento que se llama Mujeres de la Esperanza Posible, en el que se detalla el descubrimiento de 8 cuerpos, de los cuales 2 niños que habían sido asesinados cuando aún España estaba en el territorio. Hasta la fecha Marruecos no ha permitido que se produzcan trabajos en los territorios ocupados y tampoco tenemos el respaldo de la principal organización que se ocupa de la materia, debido justamente a que Marruecos no le deja trabajar. Se trata del Comité Internacional de la Cruz Roja, que tiene las manos atadas y no puede actuar en los territorios ocupados, o incluso ahora que hay una situación bélica en la que se requiere también un apoyo humanitario a todas las víctimas, inclusive los recientes casos de crímenes de guerra como los asesinatos mediante drones. Ya tenemos más de 80 víctimas desde que se inició de nuevo la guerra en el Sahara. Nosotros aquí en Baleares conocemos la profesionalidad y el buen trabajo que hace la Asociación Aranzadi y dirigida por el antropólogo Francisco Echeverría, ¿no? Porque es el que son una entidad que
que ha hecho la mayoría de las exhumaciones en las fosas de víctimas del franquismo, ¿no? Y que en fin, ¿no? Y que se ha localizado y tal. Por eso es tan lamentable que. Pero ahora mismo se sigue trabajando en la localización y exhumación de fosas. En cuanto a la localización, es un proceso que vamos a continuar, pero el trabajo está paralizado en los territorios liberados debido a la vuelta a la guerra y por los temas de seguridad es casi imposible en estas condiciones poder traer a expertos. Claro. Pero obviamente está sobre la mesa esa necesidad de exhumar nuevas fosas, de conocer también todo lo que las pruebas materiales que tenemos sobre lo que pasó con estas personas. Y ya tenemos, como dije al inicio, localizados 15 lugares potenciales, la mayoría dentro de los territorios ocupados o en el propio Marruecos. Tenemos, por ejemplo, una fosa en la que se confirma que hay 60 cuerpos, al menos. Todos han sido enterrados vivos, inclusive niños o mujeres. O sea que son cosas increíbles que han pasado y que en Marruecos intenta ocultar hasta el último momento. Claro. Pero nuestra acción está dirigida a que se sepa la verdad, toda la verdad, y queremos que esa verdad también se haga con la colaboración del Estado español, debido a su responsabilidad como potencia administradora, que así lo recoge la propia jurisprudencia de la justicia española, como el auto 40/2014, firmada por el actual ministro de Interior, el señor Francisco Grande Marlaska, que era juez en aquel entonces, en 2014, y por lo tanto también dentro del marco de la nueva ley de la memoria democrática, que recoge también casos que ocurrieron cuando España aún estaba ahí, es decir, todos los casos que ocurrieron desde el 31 de octubre hasta del 75 hasta 1978, cuando finaliza el segundo recogido por la ley. Entonces, entiendo, esta es la última pregunta antes que entre en la conversación Catalina, ¿no? Y hagamos entre los tres un diálogo así más fluido. Pero, señora Omar, ¿entonces usted cree que la recientemente aprobada Ley de Memoria Democrática en España les va a ser útil para que el Estado español se implique en estos en estas víctimas, ¿no?, del franquismo, en estas víctimas de la dictadura e incluso de la guerra? ¿Les va a ser útil? ¿Me explico? Porque había habido un poco de polémica sobre este tema, ¿no? Si se habían olvidado precisamente las víctimas saharauis que fueron asesinadas o murieron o secuestradas o desaparecidas cuando tenían el carnet de identidad en español en el bolsillo, ¿no? Ha habido un poco de polémica al respecto. Sí, efectivamente hubo enmiendas que recogían explícitamente el caso de los saharauis dentro de esa nueva ley, pero al final no fueron admitidas. Pero al mismo tiempo la ley habla de víctimas independientemente de su nacionalidad, o sea que no estamos hablando de una ley que descarta completamente los casos de los saharauis, y la ley recoge todos los casos que ocurrieron durante el periodo del franquismo
noticias de 1936 hasta 1978. Por lo tanto, nosotros consideramos que efectivamente hay una brecha ahí que se podría utilizar para que las autoridades españolas se involucren en esa otra verdad que también es necesaria y esas otras víctimas del genocidio y de las violaciones de derechos humanos durante el periodo del franquismo, aunque el autor sea material, sea Marruecos. No puede haber una memoria selectiva en este aspecto. Y por lo tanto, y el propio pueblo saharaui, hay que recordarlo, ha sido víctima de una decisión del último gobierno de Franco. Por lo tanto, todo el pueblo saharaui es víctima del franquismo y eso nadie lo puede recusar ni obviar. Y por lo tanto, hay que trabajar en esto. Es un... que la política exterior española, ¿no?, que suelen calificarla como vamos, que se suele decir que está suelen decir, ¿no?, decir el ministro de Exteriores español, ¿no?, que está orientada por los derechos, por el respeto a los derechos humanos, pues bueno, pues habrá que recordar que también es un derecho humano el derecho a la memoria, el derecho a que los familiares, ¿no?, es decir, ¿no?, reconozcan y conozcan a las víctimas y puedan tener el luto que consideren oportuno, ¿verdad? Es un parte de los derechos humanos. Bien, en cualquier caso, Catalina. Sí. Bueno, venga, incorpórate. ¿Tienes algo que preguntarle? Sí, yo hablaba de la memoria histórica. Sí. Quería preguntar si están investigando la desaparición de Basiri. Porque hay momentos en que se habla mucho y después, como muchísimas otras cosas, hay un silencio total. Si están implicados en investigar y averiguar, porque desde aquí, desde Baleares y desde Mallorca, se intentó y lo único que tiene que haber nos dijeron algún familiar directo de Basiri para que realmente pueda entrar en la investigación y búsqueda de Basiri. No sé si me he explicado. Sí, es que sí, obviamente nosotros desde ya hace años, desde los años 90, hemos interpelado a las autoridades españolas. Y las respuestas han sido que no sabían nada. Por lo tanto, el caso sigue sin esclarecerse y ahora con esta ley, obviamente, se trata de tomar el asunto. También hubo, los propios familiares han tomado contacto con las autoridades y fue la misma respuesta. Familiares hay, directos del fallecido. Por lo tanto, este requisito no es insuperable. Y por otra parte, hay que recordar que detrás de Basiri hay otras víctimas que a menudo olvidamos, los 380 personas detenidas y los 160 heridos, los fallecidos, todas las personas que han sufrido a raíz de la intervención del tercio para despertar la manifestación de Sembla. Y por lo tanto es un trabajo también que estamos viendo con mucha atención. Nosotros entrevistamos creo en la temporada pasada, ¿no?, a una compañera que creo que vive que sigue viviendo en Mallorca, que es de la Asociación de Amigos y Familiares de Basiri. En cualquier caso, por favor, Omar o Catalina, quien queráis, explicad un poco a la audiencia quién era este gran dirigente y héroe saharaui, porque
nosotros sabemos quién era, pero igual hay alguna persona que nos está oyendo que no sepa de quién estamos hablando. Bueno, yo escucho muy mal. ¿Ah, sí? Me pierdo mucho, pero creo que esto mejor que lo explique quién era el gran líder. Que fue Basiri, que desapareció con las tropas españolas. Mejor que lo explique Omar, que seguramente lo explicará mucho mejor. ¿Nos oyes mejor ahora? Sí, a ti te oigo mejor, pero a Omar le escucho de más lejos. Ya. Omar. Sí, entonces, Sidi Mohamed Basiri... era un joven que volvía de terminar sus estudios en periodismo en el Cairo y Damasco, y volvió primero a Marruecos, donde ha creado una revista que se llama Chumour o Velas, y donde hablaba del derecho a la autodeterminación de los pueblos árabes. Inmediatamente estaba busca y captura por las autoridades marroquíes, por lo que volvió a su tierra natal en el Sahara Occidental y inició primero unos cursos de analfabetización, porque la gente no sabía ni siquiera escribir y leer. Estuvo así hasta que el día del 1969, al escuchar la radio BBC, se habla de un proyecto de división del territorio entre Marruecos y Mauritania con el buen visto de España. Entonces los jóvenes estaban muy preocupados y se reunieron con Basiri y querían tomar las armas contra España. Pero Basiri dijo que es preferible tener un movimiento pacífico y hacer... unas preguntas dentro del marco. Omar, levanta un poco más la voz, que no te oímos casi. Acércate un poco. Y hasta que el pueblo saharaui sea capaz de valerse por sí mismo y obtener su independencia. Y es así como España, que también el contexto, hay que recordarlo, estaba presionada por Naciones Unidas para permitir al pueblo saharaui su libertad y organizar un referéndum de autodeterminación, pero y convocó una manifestación pro-española el 17 de junio, y es el momento en el que este movimiento avanzado para la liberación del Sahara, liderado por Sidi Mohamed Basiri, aparece a la luz y hace una gran manifestación que fue aplastada, y hubo ese masacre de Zinda, que también es lo que ocasionó que 3 años después aparece el Frente Polisario y inicia la lucha armada como medio para tener la independencia. Bien, es que te oímos muy mal, no sé si te podrías mover, porque es un móvil, ¿no? Te hemos llamado al móvil. Sí, bueno, pues acércate un poco y tal. Bueno, yo quería y Omar lo sabe bien, nuestra asociación se fundó en el 87 y en el 88, casi 89, empezamos a trabajar ya con los desaparecidos saharauis, como ha dicho Omar, con la Asociación primero de Derechos Humanos y después ya con AFAPREDESA. Y Carmen Rivas, que bueno, una persona que la recordamos continuamente, coordinaba el trabajo con los desaparecidos, porque lo que hicimos fue adoptar el término de amnistía internacional también para tener desaparecidos, los nombres que se conocían y la poca información que se tenía, pero también, y valga la redundancia, como adoptados por familias de aquí de Baleares. Y pues trabajábamos para conseguir pues que se investigara, y había muy pocos recursos, pero se consiguieron grandes cosas, porque Omar, nosotros nos acordamos que Fatma y Mamía, dos desaparecidas durante 11 años,
Estaban adoptadas por una familia de aquí, de Mallorca, Cata Vidal, sí. Y la verdad es que sí. Estuvimos trabajando durante muchísimos años por los desaparecidos, y a partir de que tuvimos información sobre ya persecución y violencia de derechos humanos en los territorios ocupados, porque antes había muy poca información, empezamos también a trabajar para exigir la libertad de los presos políticos y, sobre todo, siempre el respeto a los derechos humanos a toda la población saharaui de los territorios ocupados del Sáhara Occidental. Y así seguimos. Después de casi 34 años, seguimos sin dejar ni un momento de trabajar para los desaparecidos y para los presos políticos y exigir el respeto de los derechos humanos. Bueno, quiero decir que la cuestión de las desapariciones es también de actualidad, porque el último caso que hemos registrado este año, el 7 de febrero, Marruecos ha secuestrado a un ciudadano saharaui en Dakhla, Lahbib Ahmed Hamiti, que sigue desaparecido, y su caso ahora está en manos del Comité contra las Desapariciones de Naciones Unidas. Pues sí, nosotros, bueno, ya desde hace, pues ya se me ha borrado un poco la fecha exacta, pero yo creo que unos 25 años que decidimos que había que hacer un acto contundente y para, pues sobre todo para que saliera a la luz el tema de los desaparecidos, que se olvidaba muchísimo, y organizamos una primera concentración el día de Navidad. Sí, ahora hablaremos de este tema. Pensamos que este día que se reúnen las familias, que están siempre pues alrededor de una mesa, en una manera muy confortable, todo muy, muy, tiene que ser pues muy, muy, todo el mundo tiene que quererse, pues que era el día mejor para acompañar a los familiares de los desaparecidos y de presos políticos. Y continuamos, ahora el día 25, día de Navidad, seguimos con la concentración, solamente hemos parado los dos años de la pandemia que no podíamos reunirnos, y el próximo día de Navidad nos seguimos reuniendo, pues sobre todo para denunciar a los más de 500 desaparecidos que sigue habiendo, para los 44 presos políticos que también hay, y sobre todo lo que decimos para acompañar a los familiares. También de los 15 chicos que desaparecieron el día 25 de diciembre en el 2005, que coincidió, seguimos nosotros pues denunciando y exigiendo que se investigue y que se liberen a los presos políticos, y sobre todo que la población saharaui pueda vivir en libertad, y sobre todo también que se lleve adelante el referéndum de autodeterminación, que es la única manera para que el pueblo saharaui pueda vivir libremente. Bueno, Omar. Sí. Ah, es que como tenemos este pequeño problema de sonido, si querías añadir algo más, y si no, algo ya, mejor. Algo mejor, sí. Y si no, sí, ya nos despedimos y seguimos unos minutos con Catalina. Una cosa que este año hemos perdido a nuestro fundador, Mohamed Salim Busraya, que también es uno de los grandes defensores de la causa del pueblo saharaui. Y que ha muerto hace 3 días, y los marroquíes lo han expulsado cuando volvió para terminar sus últimos días con su familia. Es una gran pérdida de uno de los más destacados hombres de esta lucha del pueblo saharaui, que continuará. Uh-huh. Efectivamente. Sí, nosotros se ha dado, no sé si lo has escuchado, pero lo han dado como noticia. Uh-huh. Antes de que se te llamara, como noticia importante, que realmente verdad que lo sentimos. Y, sí, no está y bueno, más. Pero sí, bueno, se continúa la lucha. Yo lo que te quería decir, Omar, que lo hemos hablado, que para el año que viene queda pendiente aquí un acto en Mallorca para, como siempre, recordar
y hacer difusión y sensibilización de los desaparecidos y de los presos políticos y sobre todo del gran trabajo que se hace en la asociación de AFAPREVESA. Muchas gracias y buenas fiestas y gracias por todo. Un gran abrazo, Omar. Es impresionante el trabajo que hacéis desde AFAPREVESA. Impagable para la causa universal de los derechos humanos y particularmente para la causa del pueblo saharaui. Un fuerte abrazo. Y nosotros continuaremos, la asociación continuamos y continuaremos. Vale, bueno, gracias. Bueno, Catalina, seguim un moment, ja has anunciat, no?, que dia 25, no?, sí, haurà... dia 25 a les 8 del vespre a la plaça de Cort, feim la concentració que any rere any duim endavant per tot el poble saharaui, però per desapareguts i per els polítics saharauis. És un acte simbòlic amb encesa d'espelmes i sí, ja és una... I un minut de silenci que feien per tots ells. Una tradició. Sí, mira, te volia demanar, l'associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears, no?, té permanentment, és una constant, no?, és a dir, els 365 dies de l'any, no?, la campanya No us oblidem, no?, una campanya per la llibertat de tots els presos polítics saharauis i dels desapareguts, però de forma especial des de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui s'acompanya, no?, a tres d'aquests presos polítics. Ens podria recordar, per favor, els seus noms i les circumstàncies d'aquests companys? Sí, nosaltres, com has dit, fem feina per tota la campanya, per tots els presos polítics, per descomptat. El que passa que també amb altres associacions se va una altra vegada, diguéssim, reprendre el que era, entre cometes, l'adopció de presos polítics i se va, seguim adjudicant, aquesta paraula no m'agrada molt, però a les associacions que volien fer feina directa, pues, els presos. Nosaltres tenim tres, des de fa un parell d'anys. Tenim en Mohamed Bani, que té 51 anys i és un dels que varen detenir i està condemnat a cadena perpètua quan hi va haver desmantellament del campament de Serenitat, del campament de Game Easy, que ja el mes d'octubre ja se'n va parlar i se va... Sí, vam explicar. Se va denunciar aquest desmantellament, no?, després d'11 anys que havia passat. I aquesta persona, en Mohamed Bani, està amb una salut molt precària, ha estat un parell de vegades en vaga de fam i està empresonat a la presó, quasi tots estan en aquesta presó, d'Eid Melou, que és a Marroc, no és a la presó del Sàhara Occidental. Amb la qual cosa, tant ell com també tenim en Hussein Bashir Brahim, que és un jove estudiant i un líder activista de 29 anys, que també està a la mateixa presó, i que ell va ser detingut a Lanzarote després d'haver emigrat en patera i haver demanat asil polític a Espanya. No, per descomptat, no li va ser concedit i, a més, el van extraditar a Marroc. A ell el varen tornar a empresonar. Els judicis que sabem, no, per ell i per tots els presos polítics que hi ha, sempre s'ajornen, perquè com que hi van observadors i no volen tenir observadors, doncs el que fan és ajornar el judici, i d'aquesta manera pues, el que fan és no tenir ningú que realment pugui assabentar-se de lo que està passant. Després també tenim en Mohamed Dada, que és de 27 anys, ell pertany al grup d'estudiants de l'UALI, té una condemna de 10 anys i també està a la presó d'Eid Melou a Marroc. Ell també, aquest se troba en un confinament solitari i no se li permet cap contacte amb els seus familiars. Però aquí, jo anava dient que la presó és a Marroc, que els familiars viuen en el Sàhara Occidental ocupat, a l'Aïun ocupat, i és molt difícil que se puguin desplaçar per anar a veure'ls a les presons. A part de que
estan molt en fora i són molt de quilòmetres els que han de fer, i quan arriben allà, la majoria de vegades no els deixen veure el fill, el germà o la persona després que van a veure. I nosaltres en aquest cas el que fem és intensificar un poc la feina, posar-nos en contacte, si podem, amb la família, per donar suport, sobretot, per donar suport. Ara, seguim fent feina, com han dit, per tots els presos polítics, demanant la llibertat per tots els presos polítics. Sí, recordar a l'audiència que hi ha una campanya també a nivell de l'estat espanyol, no?, que és de recolzament dels presos polítics, perquè aquests presos estan, com deien a Catalina, a presons marroquines, i una, si a Marroc ja és complicant, no?, que se compleixin els drets humans a les presons, ni prou fet sí. Per això, per això que no és matèria ni preocupació del govern espanyol. Catalina, han de que va, gràcies. Sí, però han de que va, no tenim més temps. Gràcies, Catalina, una abraçada, i si no ens veiem abans, pues bon Nadal i el dia de Nadal, no? Dia 25. Sí, bon Nadal, jo també vull felicitar. A les 20 hores ens veiem a la platja. Però també, i agrair-li un cop més que ens doni aquest espai. A tu què t'he de dir, Rafael? Que t'ho dic cada dia. No, però moltes gràcies. Ens vam dir que no tenim més temps, ho sé molt. Vinga. Bueno. Ens veiem dia 25 a la plaça de Cort. Perdoneu les presses, però és que han d'acabar el programa Veu Sarauí, que avui, dia 20 de desembre del 22, han fet en directe a Núria Peré, en Ramon Orfila, en Jaume Cintes, a la tècnica, qui vos parla, Rafael Borràs, a la coordinació i presentació, i en el que ens ha acompanyat el senyor Omar de l'associació Afre Predressa i la presidenta de l'associació de Mit del Poble Sarauí, na Catalina Rosselló, que ens ha acompanyat des de fins ara. Incorporam a la playlist del programa, la llista de cançons de Veu Sarauí, la peça titulada Tirca. En aquesta peça, en Miriam Hassan li canta una mena de cançó de bressol a un nadó anomenat Beilut. Demana a la cançó a Déu que el protegesqui de les adversitats, que jugui amb els seus amiguets i amiguetes i que tots i totes estudiïn molt, o fa des de la seva jaima. Ens sembla una bella peça per desitjar-vos a tots i a totes bones festes. En qualsevol cas, no us oblideu del Sàhara Occidental, del poble del Sàhara Occidental, del poble sarauí, les cares dels infants en els campaments de refugiats sarauís són la cara més feridora d'una terrible injustícia. Comenceu a pensar en acollir un infant sarauí l'estiu de l'any 2023. A reveure. يا سيدي يا رباه تهواه والزمن